La reixa d'entrada del cementiri de Prada estava entreoberta. Pel passadís central de grava, el vent odolava i feia córrer les fulles com si tinguessin pressa per fugir d'aquell lloc inhòspit. Els xiprers es bellugaven maldestres. Un trencall a la dreta deixava al descobert unes escales que menaven cap a diverses terrasses de mausoleus. Amb les reixes ben pintades i plaques de marbre amb el nom de la família. Les cases eren una mica més altes, tot i que els carrers continuaven sent estrets i desiguals. Van arribar a la plaça, centre neuràlgic de la parròquia, presidida per una casa senyorial envoltada d'altres cases benestants, a més de l'església, la presó i la farmàcia. Homes i dones passaven amb pressa i s'esmunyien per un carrer estret i fosc que van agafar per arribar finalment a la fonda del seu acompanyant. De bon matí es van dirigir cap a la casa de la vall, per carrerons estrets. No van intercanviar cap paraula, enfeinats com estaven a no relliscar i protegir-se d'un vent gelat que deixava garratibat qualsevol. A la porta de la casa de la vall hi havia moviment. Uns quants homes armats feien guàrdia, ja que tenien el presoner custodiat en una cel·la de la planta baixa. Aquí va morir Charles Romain. L'elevació del seu esperit, la seva bellesa moral, el van enviar a morir en aquesta casa, que no era el seu bressol. Saludeu la seva memòria. 5 de març de 1933. L'home de mirada clara.